18, 19, 20 años yo ya estaba dándole vueltas al asunto de cómo ser gay i tenir hijos. Nosaltres havíem volgut tenir fills sempre, però teníem aquesta mentalitat de que el fet de ser una parella de dones no podíem. I vam tardar anys i anys, més de 10 anys. Des de sempre havia desitjat tenir fills. Llavors, quan hi va haver la llei, va ser com vam dir, és la nostra. Totes aquestes persones tenen una cosa en comú. Són membres d'una família homoparental. És a dir, una família de lesbianes i gais que hem de tindre una mare i una altra mare, o un pare i un altre pare. o una mare lesbiana sola, o un pare gai sol, o bé són famílies reconstituïdes amb fills de relacions heterosexuals anteriors. No és un fenomen nou i no hi ha xifres exactes, però en els últims anys han augmentat molt. La majoria estan formades per dones que han optat per la reproducció assistida, i és per això que hi ha un gran percentatge de bessonades. En altres casos, els fills i filles han arribat a través de l'adopció internacional, i des de l'any 2005 també és possible l'adopció nacional conjunta. Jo tenia moltes pors, jo em plantejava molt que què passaria, que si els acceptarien, que si al seu entorn hi hauria un entorn homofòbic que els provocaria rebuig. Em feia unes pel·lícules impressionants i això em tenia molt agobiada i això em frenava. Ho vam haver d'explicar a l'estanc, a la panaderia, al lloc on anàvem a comprar les hamburgueses, i al principi la gent, com que el que té és por del desconegut, s'ho agafava una miqueta així, però al cap de 2 dies de parlar amb tu, de veure que ets una persona absolutament normal i que la teva opció sexual no té per què importar, doncs ho van acceptar molt bé. Per totes aquestes famílies, l'acceptació social ha estat una de les seves màximes preocupacions. La visibilitat és un dels seus reptes, però el primer i més important ha estat aconseguir formar la família. Ens vam fer la inseminació un diumenge a les 11 del matí, vam veure com arribava la moto amb el potet. Això la primera filla. La primera, la filla, clar. I després vam pensar que ja que havíem tingut una, perquè no en podíem tenir una altra, no? Més endavant, i ja que teníem 2 panxes, doncs... L'altra panxa. Que cadascuna pogués tenir-ne una i van venir 2. Va! Vam trucar a la Generalitat, no?, per informar-nos si hi havia algun solter, perquè ja teníem coll avall de que com a matrimoni... És que no estàvem ni casats, llavors. Si hi havia algun solter a Catalunya que hagués adoptat, ens van dir que sí, i bueno, així es va començar a moure. Tota l'estona anaves pensant... Ostres, se'm notarà la ploma? No em deixava ser jo mateix. Llavors això et crea una tensió molt gran. Em vaig aprimar fins que va arribar el nen aquí 11 quilos. Jo tenia una cosa posada al cap. Pensava, quina olor farà el nen? I me'n recordo que a l'arribar a l'aeroport, el nen va arribar pixat, cagat, vomitat, pobret, perquè amb l'avió, amb tota la moguda, tot això. I jo me'n recordo que el vaig agafar i aquella olor és que per mi va ser meravellosa. O sigui, vaig pensar, és el meu fill. Ho noto des del primer moment. Vam provar les dues vies, la inseminació i l'adopció, i de fet ho anàvem fent les dues coses paral·lelament. El que passa és que totes les vegades va sortir abans l'adopció que no pas la inseminació. Realment va ser molt costós perquè havíem d'adoptar només una sola i a més l'altra no havia de figurar enlloc. Llavors, clar, una decisió presa en parella, una il·lusió per part de les dues, unes ganes, i que una s'hagués de mantenir al marge de tot això, doncs va ser molt dur per les dues. Ole, ja estàs. Ara, a veure, de guapo. Agafa't una. Vam mig parlar-lo, no?, que ens feia... Bueno, que ens agradaria poder adoptar un nen amb problemes o malalt, entre cometes, no? Perquè l'Arnau no està malalt, té una síndrome que és molt diferent. I anem-hi. La nostra necessitat de ser pares, conjuntament amb la necessitat d'un nen amb problemes, que li és més difícil tenir uns pares.
Suposo que això conjuga bé. Ens truquen un dilluns, aquí a casa, jo estava sol, el Jacint estava treballant i em truquen. Carles, tal, mira, que demà de matí heu de baixar de l'hora a Barcelona, que hi ha la proposta del vostre infant. Pum, ja ens penges el telèfon i t'agafen unes tremolors, vale? I un plorar una cosa, i dius, estic jo aquí sol, no puc dir-ho a ningú. Un pelit. La sensació, primer no t'ho acabes de creure. Quan el tens i saps que està amb tu i que estarà amb tu... Ja no t'ho creus quan va sortir per aquella porta, que el portaven allà la infermera amb un biberó, diu, vinga, té, agafa-li, dona-li el biberó, tu allà, dona-li el biberó, dius, no pot ser, no pot ser. La familia estupendamente. Si había algún rechazo en cuanto estuvo aquí el niño... ¿Cómo lo quieres? Se acabó. Se acabó. Sí. Ahora sí, venga. No que hubiese rechazo, estaban preocupados cómo íbamos a desarrollar la paternidad. Sí. Venga, hasta luego. Ahora muy bien. Incluso la gente muy mayor, aquí en las Canarias hay gente muy mayor, están encantadas con él, con nosotros. Se han ofrecido muchas veces a quedarse con el nano, si nos hiciese falta. La seva mare era jo qui s'havia quedat embarassada i em trucava cada dia a veure com anava, com estava, et trobes bé, ens feia sopetes, ens cuidava, ens mimava, bueno, era impressionant. Es va embolcar moltíssim. I una il·lusió impressionant, perquè de sobte de pensar que no serien mai avis, va haver-hi aquesta il·lusió de ser avis. Ja sóc l'avi més orgullós. La meva mare em va dir que això no es feia i que suposo que va ser a cop calent, no? I em va dir que no volia saber res més de mi. Aleshores, allò va ser per mi molt dur. Els meus pares no van venir a l'hospital quan jo vaig parir. Han vist a les nenes... Una vegada. Dues vegades, perdó. Dues vegades. I no les han tornat a veure més. I ja està. Han desaparegut del mapa. Fes-ho bé, però... Quan buscàvem escola pel Miquel, que encara no el teníem, però ja sabíem que arribaria dins del curs escolar, el primer que fèiem quan anàvem a les escoles era explicitar quina era la nostra família, i a partir de la reacció i de veure com s'ho prenien, doncs o descartaves l'escola o dies pot ser una probable. I això ho vam fer des del primer moment i ho continuem fent totes les vegades que cal. Teníem claríssim que ells havien de trobar totes les portes obertes i el màxim de camí facilitat. A les escombraries. Tanca la porta. Fem la sol·licitud a l'escola Bressol municipal i en el moment que ens donen la documentació, allà on posa nom del pare, ho tatxem i posem nom de la mare. I quan ens presentem diem que és que la Lila té dues mares. La sensació és que ens van acollir molt. No? Com si ens protegissin, no? Després, amb el temps hem sabut que la mestra es va dedicar a dir-li a tots els pares, quan nosaltres no hi érem, així fluixet, que és que la Lila té dues mares. I ho anava explicant a tothom perquè tothom ho sabés. No van tenir cap problema. Molt bé. Les mestres supernaturals i, a més, l'educadora de l'Arnau, quan fan allò el conte aquell d'aquest és el papa, aquest és la mama, aquest fa les sopes, doncs ell diu, jo li dic, aquest és el papa, aquest és el pare. Diu, perquè jo ho canvio perquè ell dic, vale, fas molt bé, fas molt bé. Bravo! En el lloc on vivim nosaltres, aquí a Vic, hi ha un gran percentatge d'immigració i els immigrants aquest tema de l'homosexualitat no el tenen tan ben assumit com nosaltres. Per exemple, l'altre dia vam anar a buscar la Míriam i la Rita a l'autobús, la Míriam es va abraçar a mi, la Míriam es va abraçar a ella, hi havia una mare de la classe de la Rita veient com ho fèiem i al final ens diu «Però ¿quién es la madre?» Vam dir les dos. I vam veure que li venia un xoc, però vam continuar parlant amb ella, intentant que ella pogués superar el seu xoc inicial. Me'n recordo d'un cas d'un dia que anava pel carrer i una veïna, una persona ja d'una certa edat, al veure'm amb el nen petit, va dir, ui, ese niño? I li vaig dir, és el meu fill. I em va dir, ui, diu, i el sabreu cuidar tan petit? I jo em vaig investir
de fortalesa. D'autoritat. Li vaig dir, no es preocupi, si algun dia no sé com cuidar-lo, trucaré a la seva porta perquè vostè m'ho expliqui. Qui fa de mare i qui fa de pare? Cap fa de mare i cap fa de pare. Fem el que podem. A mi m'agrada el bricolatge, a la Maria li agrada planxar, jo vaig a fer la compra, una miqueta en funció de lo que amb els anys hem anat descobrint que ens agrada més. Jo ara porto els cabells curts, però els he dut fins aquí durant molt temps. Doncs assumeixen que jo faig més un rol de pare. Dec ser més lesbiana ara que porto el cabell curt que quan el duia allà. Jo tinc jornada reduïda, aixeco els nens, els porto a l'escola, parlo amb la mestra si cal. A les 9 en punt em passa el parte. Sí. Com s'ha llevat el Dani? Com s'ha de ser què? I en quant a la feina de la casa, la intentem repartir entre tots. La roba més és ell cosa meva. I la cuina més jo. Sí, I el perquè anar ell no en sap. No sé, segons ell, jo no sé rentar la roba. La feina més grossa, doncs, o la deixes per fer, o la fas quan dormen. No tens masses opcions, tampoc, eh? Si vols tenir fills, t'espaviles. En aquest cas, doncs ens hem espavilat. Fins l'any 2005, les famílies de lesbianes i gais no tenien cap reconeixement legal. 4 anys abans, un grup de famílies es van unir per començar a reivindicar l'equiparació amb les famílies heterosexuals. Ens vam trobar i vam dir, bueno, aquí hem de fer-hi alguna cosa a dos nivells. Una, perquè els nostres fills i filles vegin que no som un model únic, sinó que n'hi ha d'altres, i l'altra, per lluitar i començar ja a reivindicar d'una manera formal quins són els drets dels nostres fills. La desprotecció era molt gran. Només una de les mares o un dels pares constava legalment com a tal. L'altre no tenia cap dret. La Mercè era la figura absent. A efectes legals no era ningú. Absolutament ningú. Va ser sortir de l'hospital i anar-nos al notari. Estàvem molt acollonides. Clar, si el Basil no era fill meu... Ell no el podia acompanyar mai al metge, ni podia disposar... Si jo no hi fos, per exemple, alguna intervenció hagués d'autoritzar alguna cosa. Que a l'hora de la veritat tot anava bé, perquè tu ho explicaves i la gent ho entenia. Sí. Però a nivell legal, si ell hagués mort, doncs el Basil no hagués quedat sense pare. Aquí no hi ha gens una mica de tonyina. Vols més tonyina? Què m'ha fet la Apa, ja hi ha tonyina. Vam haver de registrar com a fill meu amb els meus cognoms. I una cosa que era dura, no?, inventar-se el nom d'un pare, perquè per llei havia de constar en la partida de naixement. Com que jo em dic Maria, li van ficar Sí, com a Marià. nom de pare, Marià. Depenia de la bona voluntat d'un jutge el que passés si ens passava alguna cosa. I això ens preocupava moltíssim. I després va venir el somni. Presento en nom del Govern el projecte de llei que conté diverses modificacions del Codi de Família i que té com a objectiu el reconeixement i la regulació de l'adopció per part de parelles homosexuals. Comença la votació. Quan el 30 de març del 2005 el Parlament de Catalunya aprova la llei d'adopció conjunta i vam anar totes dues amb el Miquel. Per nosaltres va ser molt important, i jo suposo que per ell també, perquè en aquell moment ja li vam començar a explicar que a partir d'aquell moment les mares serien les dues mares legals. Ho veieu? S'estira, es fica aquí. Vam poder adoptar els nostres fills, jo adoptant en Jordi i ell adoptar les bessones. La Valèria ens ho explica. Vam plorar tant quan ens ho van concedir, però tant. Les tendres de morera blanca. És el que menys ens esperàvem, potser malgrat haver lluitat tant, que passés tant d'hora, tan bé, i amb tan bona predisposició. Veieu? Ha estat el millor regal que la vida ens ha donat. És realment, des de llavors, que estan junts, pensem, ostres, és ara, no? Està arribant el moment i, evidentment, clar, el dia que s'aprova, el primer que fas és trucar i dir com ho hem de fer. Ui, quins nens. Ui, quins nens. Gracias, señor presidente. Reconocemos hoy en España el derecho de las personas a contraer matrimonio con otras de su mismo sexo. Després la llei del matrimoni. És que a sobre ens podíem casar, però és que allò que dius, ostres, finalment, aquí te'n dones compte de lo molt que havies assumit que eres un ciutadà de segona.
Se trata de un pequeño cambio en el texto legal. Se agrega apenas un escueto párrafo en el que se establece que el matrimonio tendrá los mismos requisitos y los mismos efectos cuando los contrayentes sean del mismo o de diferente sexo. Saps allò, aquella sensació de que és una plenitud absoluta? Que dius, per fi, sóc una persona com la del costat, no? Mira, van a comprar com les mames i vosaltres, al súper. Passa la pàgina. Vols passar la pàgina? Josep, molta gana o poca gana? Molta. Bien. Hem passat d'anar demanant, per favor, no em cremis a la foguera, sóc lesbiana, però és que sóc tan maca, sóc tan bona persona. Hem passat d'aquí a dir, no, a veure, sóc lesbiana. I? Te pasa muchas veces por la cabeza la ilusión de decir, vale, pues ahora sí me puedo casar. Y dices, ¿de blanco o de negro? Venga, vamos a comer. Venga, a comer. A mí lo que más me sorprendió fue pues, que en un país como España, lo que ha sido, no sé, era algo, incluso hace 5 o 6 años era impensable. No hace tanto tiempo, 5 o 6 años. Vam passar de la il·legalitat al reconeixement i a la legalitat, pels no? nens. El Basil ho vivia amb molta il·lusió, perquè per ell no era només que ens caséssim jo i ell. Ens casàvem tots. És que ens casàvem tots 4. Vas mirant les cares que fan tots. Ma mare plorant. I dius, estan emocionats? El que vaig sentir per dintre era algo que havia estat esperant tant de temps, perquè nosaltres quan ens vam casar portàvem 20 anys junts. 20 anys muntant la família. Sí, sí. I ara podem dir, doncs, tenim una família legal, com tothom. Aquest dia per mi avui és una mena de somni i no sé ben bé si estic desperta o somiant. Us declara unides en matrimoni. Ahí están todos. Una vegada aconseguits els canvis legals, l'Associació de Famílies Lesbianes i Gais de Catalunya continua molt activa. També se n'han creat altres punts de l'Estat. Un dels objectius és que grans i menuts puguen compartir experiències i per això organitzen trobades de manera periòdica. Te dan ideas. Exactamente, siempre es enriquecedor compartir tus experiencias, escucharlas de otras personas. És el mateix que podria ser amb altres parelles que tenen fills, que de fet també ho fas, sí. Però bueno, en aquest cas doncs, bueno, compartim més coses. No? Ens aporta també una vessant lúdica, no? Tenir un moment per trobar-nos amb altres persones que estan en la mateixa situació que nosaltres. Sempre havíem volgut tenir més famílies com la nostra. El que passa que les anàvem buscant i no les trobàvem. Cuando vuelves de uno de los encuentros con las familias, vienes más fortalecido. En Jordi, una de les coses que més bé li va anar va ser quan vam anar a la primera trobada de famílies lesbianes i gais, quan va tornar ens va dir ara sí que m'ho crec. Era veritat. Ara sí que m'ho crec. Era veritat, perquè no coneixia ningú. Realment hi ha altres nens que tenen 2 mares i 2 pares. Venga, preparados. ¿Listos? ¡Ya! He venido porque a mis madres les hacía mucha ilusión venir aquí. No conocía tampoco a más niños de mi edad ni nada. He venido porque me han traído mis 2 padres. Me he encontrado con algo que no me esperaba. M'he trobat amb molta gent que té més o menys el mateix cas que jo. M'he trobat amb gent una mica més gran que jo, que m'ha ajudat molt. A mi aquestes trobades sempre m'aporten que... Per mi sempre són molt terapèutiques, no? Perquè jo m'he sentit molt sola sempre. Perquè jo tinc una edat que jo quan tenia l'edat dels adolescents que hi ha aquí ara, doncs
no coneixia ningú en la meva situació, quan era més petita encara menys, no? Jo als 16 anys vaig començar a dir-ho amb els amics i em costava moltíssim, i avui li dic a un, i d'aquí mitja li dic a un altre, i era un gran secret, ¿no? Y desde pequeñita a todo mi círculo amistoso lo decía como lo más normal del mundo, y nada, yo creo que es tener suerte con la gente con la que te encuentras. ¿Qué hace? Si algo explica a mí, pues decir, al de eso está. Yo nunca explico nada hasta que no me pregunten. Sé a quién se lo tengo que decir y a quién no. Pero si lo tengo que decir no hay ningún problema. Porque mi vida és com la de qualsevol otro chico o chica. Aquestes trobades són també un espai per a la reflexió. En aquesta ocasió es van presentar les conclusions dels estudis més recents sobre famílies lesbianes i gais. I hi va participar María del Mar González, que fa més de 15 anys que investiga aquest tema. Estas son familias que se lo han pensado mucho, que no han llegado de penalti a ella, no han llegado así por azar, sino que han buscado ser padres o madres, lo han pensado mucho, le han dado muchas vueltas a la decisión. No está en la orientación sexual de sus progenitores la razón de que sus hijos crezcan bien. Claramente son familias que tienen como valor a compartir con sus hijos el respeto a la diversidad y la tolerancia, y sus hijos lo son. Eso dicen nuestros datos, son más tolerantes que sus compañeros, son más capaces de comprender la diversidad. Son aceptados por sus compañeros, no están sufriendo un rechazo sistemático, que era una de las preocupaciones que tenía la sociedad. No tenemos razones para temer por ellos, realmente, ¿no? Pero ni por ellos, ni por otros chicos que viven en otro tipo de familias no convencionales. Los hijos de gays y lesbianas son heterosexuales y homosexuales en la misma proporción que los hijos de heterosexuales. Però encara hi ha qui pensa que els fills i filles de lesbianes i gais també seran homosexuals. És una xurrada com una catedral, no? Bueno, jo, per exemple, no ho soc, de lesbiana, no? Igual que hi ha moltes lesbianes que venen de famílies heterosexuals, no? Es mentira, es falso. Yo me considero, bueno, tengo 15 años, ¿no? Pero no me gustan las chicas y yo creo que eso es algo independiente. No es cierto. Quien son gays o quien son lesbianas son tus padres, no tú. Que siguin Cap com problema, siguin. que siguin el que vulguin, però que siguin feliços. L'únic que en tot cas et faria cosa com a mare, pues, que en algun moment poguessin sentir rebuig de la societat. Bueno, com les nostres mares han patit per nosaltres. Molt bé! Super! Els estudis de tot el món són coincidents. No hi ha diferències significatives entre aquestes criatures i les que creixen amb un pare i una mare. I en l'àmbit legal, les famílies de lesbianes i gais a casa nostra ara ja tenen tots els drets, però encara no està tot fet. Jo diria que el que falta és sobretot la normalitat social, la visibilitat. No, un altre. Que es vagi integrant en l'imaginari de la gent que una altra manera de ser família és formada per dos mares o dos pares, no? I que no passa res. I que hi poden haver fills i que aniran a l'escola amb els seus i que no passa absolutament res, no? Bona nit. Bona nit. No ploris. Que quan una parella vulgui adoptar aquí, doncs que no li donin tanta importància, sinó que sigui una família més. I potser també la projecció internacional, no? Que hi hagi més països per fer adopció internacional sense que hagi d'adoptar una persona sola. Te dono ahir la colònia. Amb la colònia que li posarem a la Mai, a la cinta. Molt bé. Fins ara. Fins ara. Què vol? No, la colònia no. No, la colònia no. La Míriam ja ho sap! Molt bé! Falta una acceptació real, educació. A vegades penso que la llei va anar més avançada que la societat en algunes coses. Va, fica. S'ha de fer un treball de base, s'ha de fer un treball en el que la gent entengui que hi ha molts models familiars, no només el nostre, i que tots són respectables, i per normalitzar s'ha de canviar el llenguatge, no es pot parlar de pare i mare només, sinó que s'ha de parlar de les dues mares, dels dos pares,
d'aquella mare sola, dels nens que viuen amb l'àvia. Sí? Apaguem el llum, eh? Bona nit. Yo creo que los profesores tienen que hablar del tipo de familias que somos para que los niños en un futuro lo vean tan común y tan corriente. No me gusta usar la palabra normal. Lo tienen que escuchar de sus profesores, que son un referente para ellos. Bona nit. Bona nit, Sergi. Que la gent sigui més normal, no? Que et vegi com una altra persona més del món, que té tots els mateixos drets que ell, i que, bueno, que cadascú té la seva manera d'estimar i la seva manera de formar una família, la seva manera de funcionar. Això és el millor que t'hagi pogut passar, ser pare, jo crec que és una de les coses millors de la vida.